la desaparició. Ja estàs, Skeletor! He posat l'activador prop del món Crona. Crona és el volcà més gran de tota Etèrnia. Quan farà erupció ho destruirà tot. Les planes fèrtils, el Palau Reial, tot quedarà anorreat. I quan ho faran, nosaltres prendrem el castell de Calavera Grisa. Mira! No havia fet tanta calor. Helmes, mira, el volcà és en erupció. Hem d'avisar els altres. Mira allà dalt! En He-Man! Una erupció volcànica. Potser l'hauríem de dormir un altre cop. En He-Man ha sufocat el volcà. Llàstima que no tingui temps per un bany de vapor. Gràcies, He-Man. Un altre cop en He-Man. És massa espavilat per nosaltres, Skeletor. Per tu sí, home bèstia, però per mi no. Tinc un pla per eliminar-lo per sempre. Com t'ho faràs? Amb aquests cascos, aquests dos cascos tan especials, entraré al Palau Reial i agafaré presoner l'Adam. I no em veurà ningú perquè el casc i jo serem invisibles. Un cop tindré el príncep, en He-Man el vindrà a rescatar. Això és una cort de porcs. Quan fa que vas veure el terra per última vegada? Allà on soc no s'endrecen les habitacions. Doncs aquí sí. Ui, em fa ràbia endreçar l'habitació. M'hi podria passar tot un any. Ah, la meva bossa de trucs vella. I si feia una mica de màgia per endreçar aquest desori? Què és això? La meva vareta! A veure, quines eren les paraules? Aviam! Goblins? Boblins? Poció de bruixa? No, aquestes no. I aquestes? De dalt a baix, de baix a dalt, per tot arreu. Vareta màgica, endreça'm l'habitació. Sí, l'última. A veure, vareta de cristall, endreça'm l'habitació com una escombra amunt i avall. Sí, ara comencen a bé. Au! Ai, no! El pare és allò que no hi ha, Adam. Com que el zoo reial necessitava llompenats, ha inventat això. Un localitzador? I què fa? El localitzador atreu tot el que vola, així que quan... Què és això? Ajuda! És l'Orco. És la vareta vella, que no sé com aturar-la! Un altre cop la màgia de l'Orco. Ajuda! L'espasa m'ha desaparegut. Què he fet? No pot ser, la meva espasa màgica s'ha esfumat. És tot culpa meva. Sisplau, no ho diguis a l'home d'armes. Què us pica ara, tots dos? Només era una espasa. Ja la recuperarà l'Orco, ves. No sé com la recuperaré. Tila, avisa la guàrdia. Hem trobat el transbordador de l'Skeletor al bosc. No deu ser gaire lluny. Ara hi vaig. Adam, ha arribat l'hora d'en He-Man.
En He-Man? Sí, doncs ara venim. Nosaltres, ell... ja t'atraparé. Gràcies per no haver-li dit, Adam. És igual, però hem de trobar l'espasa de seguida. Ja ho sé, sense no... Què ha estat, això? Em sembla que ha entrat algú aquí. Ei, qui hi ha? Un vell amic. Skeletor, com has pogut entrar? De la mateixa manera que sortirem. No, no, senyor. Quan et puguis tornar a bellugar, digues a la teva gent que si volen tornar a veure el príncep, que enviïn en He-Man a buscar-lo. Serem a la jungla de Banshee. La meva vareta ha tocat l'espasa de l'Adam i l'ha fet fonedissa. Però per què no m'ho has dit de seguida? Tenia por que no t'enfadessis. Orco, amagar un problema no el fa desaparèixer. Oh, i aquest és gros. Què farem, ara? Potser la fatillera ens ajudarà. Sé què ha passat. La resposta és que la teva vareta ha enviat l'espasa de l'Adam al passat d'Etèrnia. Hi ha manera de recuperar-la? Possiblement, pel passadís del temps, però hi ha perills que assetgen el passat i no us en puc protegir. Ho haurem d'intentar, no tenim por. Oh, parla per tu, noi. D'acord, però en aquest cas l'home d'armes s'ha de quedar. Per què? Jo també vull ajudar-los. Hi ha moltes maneres d'ajudar. Tinc una altra feina per tu. Apa, gallineta, em sembla que només quedem tu i jo. Entreu en el passadís del temps. Ara esperarem pacientment que arribi en He-Man. Què et fa pensar que pots vèncer en He-Man encara que vingui? Bona pregunta. Aquí tens la resposta. S'ha convertit en pedra. Com li passarà en He-Man? I per assegurar que no t'escapis, barres de làser. Gaudeix de la teva estada, príncep Adam. El poden esperar tanta estona com vulguin, en He-Man. Què és això? El localitzador de l'home d'armes. La Til ha dit que treia tot el que volava. Potser també podria treure l'Stratos. Espero que el localitzador faci venir l'Stratos i no els llop-penats. Això ja comença a semblar talment en He-Man. Com els deu anar a l'Orco i en Gallineta? Vols el favor, home? No m'apressis. Així que això és el passat. Sembla prou agradable. Vaja, ho sembla. És una llebre! Tranquil, home! Ei, no puc fer-hi més. Em poso una mica nerviós quan sóc a més de 100 anys de casa. No t'amoïnis, gallineta. Faré servir la meva màgia per defensar-nos. La teva màgia? Corro molt més perill que no em pensava. Oh, vaja, llop-penats. Gallineta, mira! Ja van. I porta un barret com el meu.
L'espasa! Té l'espasa! Com la recuperarem? L'home d'armes sempre diu que si vols una cosa, la demanis educadament. No crec que pensés en gegants. D'això, dispensin-se, però resulta que aquesta espasa és nostra, sap? Sí, ja l'entenc, que tingui un bon dia. Molt bé, peix gros. A veure com funciona la teva màgia, ara. Em sembla que el barret és una mica petit. Emprava't aquest és més gros. Gallineta, l'espasa! Tornem al passadís del temps. Espero que l'Adam tingui raó. Ai, ajuda! Ajuda! A veure si funciona el robot. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-doret. Ara tornem a Calavera Grisa. Socors! T'he dit que paressis de cridar ajuda. Ara ens ve tota la salva al darrere. Però recorda qui ha recuperat l'espasa. El passadís és allà. Quin descans. Ja són aquí. Heu trobat l'espasa? Ben fet, nois. Ara tenim una altra feina. He-Man, has tornat. No, és un robot que s'hi assembla. Esperem que enredi l'Skeletor com us ha enredat a vosaltres. Fugiu d'aquí! Stratos! Adam! No t'acostis als rajos làser. Destrueixen tot el que toquen. Com et puc ajudar? Busca l'home d'armes. Digue-li on sóc. Li diré. Ja hi pots comptar. És en una cova, prop de la cova d'en Kembro. El trobarem. Tu vés-ho a dir a la Tila. Sí. Ara és el moment de fer funcionar el nostre robot. Tanqueta, fes servir els sensors per trobar l'Skeletor. Afirmatiu, missatge comprès. Prova d'enganyar-lo, si pots. Què vols dir, si puc? Aquesta vegada tindrem He-Man justament on el vull. Sí, i Eternia serà nostra. Nostra? Cara peluda? Volia dir teva. Teva, sí. Mita'l! He-Man! Ataca'l! El covard s'escapa! Capturem-lo ara! Adam! Estàs bé? M'alegro de veure-us, amics. Heu trobat l'espasa? Mita-la. Ben fet. Oh, no puc arribar-hi. Jo sí, sóc prou petit per passar entre les barres. No, Orco, si la tocaves, els rajos et matarien. He estat jo qui t'ha fet desaparèixer l'espasa i seré jo qui te la tornarà. Oh, molt bé, Orco. Te n'has sortit, noi.
Aquesta és la part que m'agrada. Pel poder de Calavera Grisa! Aquesta és la part que no m'agrada. Ara haig d'arrencar això i fer un forat a la paret. Així, He-Man! Tinc un petit deute pendent amb l'Skeletor. Ara el tenim. He hagut d'esperar molt de temps. Què, He-Man, ens tornem a trobar? No tens res a dir? Què et semblaria convertir-te en pedra? Què és això? Però si és un robot! Ens han distret per endur-se el príncep! De pressa, tornem a la cova! No cal, Skeletor! He-Man! Quin xut, noi! La presó portàtil et retindrà fins que no et portarem a la presó. A l'últim, per fi, tu i jo sols. El meu casc invisible. A veure com t'ho fas amb un enemic que no pots veure. Skeletor. Veig que t'hi asseus, He-Man. Però estigues segur, no m'alçaré per tu. Sóc aquí! Em sembla que ja sé com t'embolicaré, tant si ets invisible com si no. Orko, la túnica, de pressa! No! No et farà cap falta, això. La meva vara de la destrucció et posarà a to. Deixa'm fer a mi, He-Man. Deixa'l marxar. He-Man, no me'n sé a venir. Ara t'ho explico. Mira. Ara veurem si ets gaire intel·ligent, He-Man. Quan jo... No! Llompenats! No! Fugiu, fugiu! Llàstima, Skeletor. No! Atureu-vos, deixeu-me estar! No! Prou! Però, He-Man, com t'ho has fet perquè els llompenats perseguissin l'Skeletor? Amb el localitzador. L'he posat al cinturó quan li he posat la túnica de l'Orko. Penses de pressa. Som lluny, He-Man. Tornem a palau i expliquem-ho al rei. El que tu faràs serà endreçar-te a l'habitació. Uix, potser podria fer servir una mica de màgia, perquè... Orko... Home, jo només ho deia, perquè... Orko. Bé, ja veig que no puc fer servir gens de màgia, però... Orko! D'acord, ho prometo, sense màgia. Gràcies a Déu. Ser l'home més poderós de l'univers no és l'únic que converteix el nostre He-Man en un heroi. Ser fort està bé. Però encara hi ha una cosa millor. A la història d'avui, He-Man ha fet servir una cosa més poderosa que els seus músculs per vèncer l'Skeletor. Sabeu què ha estat? Si heu pensat el cervell, l'heu encertada. Igual com els músculs, el cervell és una cosa que heu de desenvolupar per aconseguir un gran poder.